No sóc casat, no tinc males intencions i només vull prendre una copa amb vostè. Com a fiscal de districte, cada dia veig què els passa als homes. He vist autèntiques tragèdies provocades per pura inconsciència, per errors que podrien semblar... M'havien avisat de la crida silenciosa de l'aventura. No m'hauria d'haver aturat a parlar amb vostè. Vol dir que té por de mi? El senyor Maser era molt ric. No em digui que no em va treure res. Li anirà molt millor negociar amb mi que amb els domicidis. Només pots fer 3 coses amb un xantatgista. Pagues i pagues i pagues fins que t'arruïnes. O el mates. Qui és vostè? Frank, escolta! Et vaig avisar, ets una... Però què fa, animal? El mataré!